Bon dia. Des de la Federació d'Ensenyament de Comissions Obreres del País Valencià vos volem donar la benvinguda a aquesta iniciativa que hem tingut per tal de poder informar d'un espai web que volem posar a l'abast de la comunitat educativa, sobretot per al professorat i per al personal de suport educatiu, i que entra dins de les exigències que aquest estat d'alarma i confinament ens està marcant a tothom. És la nostra primera roda de premsa en línia i esperem que pugui anar bé i que pugueu, quan acabem les nostres intervencions, fer les vostres preguntes i que pugui ser una experiència positiva per a totes i tots. Després de la sobrevinguda situació de l'estat d'alarma i després de que s'han ordenat la no presencialitat en els centres educatius, ens hem vist abocats en una situació on el professorat i l'alumnat, i també el personal de suport educatiu dels centres del nostre territori, han hagut d'adaptar a marxa forçada el procés d'ensenyament-aprenentatge mitjançant ferramentes telemàtiques. Aquesta situació ha generat bastant estrès, tant entre el professorat com l'alumnat, personal de suport educatiu i també entre les famílies i també fins i tot entre les administracions educatives per poder normar una situació extraordinària i sense precedents. L'angoixa que ha tingut el professorat per poder complir amb els objectius i programacions previstes per a aquest curs de 9-20 va derivar, sobretot als primers moments, en l'ús de tecnologies i en plataformes a l'abast per intentar cobrir aquests objectius que es tenien marcats. Però nosaltres, després de reflexionar, ens hem preguntat com fer el seguiment dels continguts que s'estan impartint d'alguna manera. Potser el seguiment hauria de tindre més bé el focus en què l'alumnat aprenguera a resoldre situacions més que a complir en la programació feta en un mes de setembre que no contemplava aquesta situació. Des de fa unes setmanes, la Confederació Sindical de Comissions Obreres i la Federació d'Ensenyament de Comissions Obreres hacia el País Valencià hem estat reflexionant sobre l'oportunitat que ens està donant aquesta crisi sanitària per a plantejar-nos com hauria de ser el procés d'ensenyament i aprenentatge en aquests paràmetres nous en els que ens trobem. I així, fruit de la reflexió i l'intercanvi entre un equip de persones i afiliació, ens hem plantejat que el més important seria establir les estratègies, les ferramentes que són adients per posar l'accent en com s'aprèn a aprendre i com fer el seguiment d'aquest procés. Pensem que aquesta seria una bona forma d'oferir a l'alumnat més competències en allò que són els objectius a assolir en cada curs. I al professorat i al personal de suport educatiu una perspectiva que pot alleugerar l'estrès del confinament. També hem pensat que hi ha que supervisar la tasca educativa i això és una competència que té la inspecció. La inspecció hauria de tindre en compte aquesta perspectiva i hauria de poder orientar en ella. De tota aquesta reflexió hem volgut convertir-la en un treball que és el que oferim i que volem compartir en les xarxes, allotjant-lo en un web que avui és el que presentem i el motiu d'esta convocatòria de roda de premsa. Una pàgina web senzilla per a la reflexió i per a l'intercanvi d'experiències educatives. Nosaltres ho tenim clar, no som un departament de pedagogia, tampoc pretenem ser-lo, però sí que hem estat testant que la irrupció del confinament i l'abordatge de la tasca educativa s'ha convertit en un fet que ha generat angoixa, estrès, incerteses i que nosaltres, però, volem que servisca com una oportunitat per a conèixer com el nostre alumnat està aprenent a aprendre. També ens preocupa com podem arribar a tot l'alumnat i com no fer més gran
la bretxa digital, que és fruit de la bretxa social, i que no se convertisca en una bretxa educativa. Tenim tecnologia i també tenim mitjans de comunicació al nostre abast, a l'abast de tota la població. I pensem que cal aprofitar-lo, perquè si en fem ús de les dues coses combinades, podrem arribar a gairebé la totalitat de la població. On no arriba un terminal, un ordinador, una tauleta, un mòbil, sí que pot arribar un televisor. L'espai web que avui vos presentem està organitzat com un espai compartit de proposta sindical i didàctica, tal com ara vos comentarà el company Ferran Garcia. És un espai que consta de 3 calaixos. El primer dels calaixos, que és el que vos presenta Ferran, l'hem titulat Aprendre a aprendre en confinament. I després hi haurà 2 calaixos més, un sobre competències TIC i un altre sobre recursos didàctics per a compartir, que vos presentarà i explicarà la meva companya Cristina Sánchez. Tots dos han sigut els artífex d'esta pàgina que ara vos presentem i que esperem que siga del vostre gust i, sobretot, del vostre ús i profit. Sense més, li passe la paraula al meu company Ferran Garcia. Bon dia. En primer lloc, gràcies a totes i tots per la vostra atenció i també volem agrair en l'elaboració d'aquesta pàgina web i aquestes propostes la col·laboració de persones de la Facultat de Sociologia, de la Facultat de Magisteri i tot el grup de persones col·laboradores amb la Federació d'Ensenyament de Comissió sobre el País Valencià en el que són les nostres propostes i valoracions didàctiques i educatives. La intenció d'aquesta pàgina web és, amb el reconeixement de les nostres limitacions i la nostra capacitat, posar a l'abast de tot el món una nova visió, una visió més inclusiva i més innovadora del que pensem que ha de ser l'educació. Hem detectat, com comentava abans Txelo, que en moltes situacions les limitacions el que estan fent és generar un estrès, una sensació de no tindre tot l'accés a l'educació que cal, pel fet que no se tenen tots els continguts assimilats a la velocitat que s'haurien de tindre en una situació normal. Pensem que el més important, l'objectiu educatiu primordial que hauríem de seguir en aquests moments, és aconseguir que les persones que s'acosten a l'educació siguin capaces d'aprendre a aprendre en situacions de confinament. Diguem confinament i no solament distància, perquè aprendre a distància és una situació determinada, però aquí anem a tindre 2 limitacions molt importants i estem vivint-les dia a dia. Una és la possible atenció educativa que poden tindre les persones menors d'edat. No totes les famílies, no totes les persones tenen algú que pugui dedicar-se a veure si estan progressant, si les seues competències d'aprendre a aprendre s'estan desenvolupant. I l'altra és l'accés als mitjans tecnològics. Potser tot el món no té aquests accessos plenament. Per tant, seria la primera funció educativa detectar on estan les mancances i que la gent adquirirà més competències per aprendre a aprendre en aquesta situació. Entrant a les propostes concretes que tenim en l'apartat Aprendre a aprendre en confinament, vull entrar sobretot perquè cada una de les propostes volem que porti associada alguna acció sindical i també social per a poder-les dur a terme. La primera parla de l'avaluació contínua del procés d'ensenyament-aprenentatge i que l'avaluació haurà de ser formativa i no qualificadora. El que volem dir amb això és que hem de tindre eines que ens permeten saber que en determinada persona, en determinada família, no està podent accedir als continguts, desenvolupar les tasques que li estem encomanant, no sap com relacionar-se amb les eines que té que utilitzar i això volem fer-ho a través de propostes a la inspecció educativa, als grups de coordinació pedagògica, a les mateixes famílies i al mateix alumnat. Volem també que els mitjans de comunicació públics que ens permetran arribar a molta gent que igual no té accés a una xarxa digital tinguin també continguts d'aquest caire, de caire aprendre a aprendre, que no siga un contingut magistral, que no siga una lliçó oral del que volem que aprenguen,
sinó que oferim eines que ens permeten després, en l'activitat que se pugui fer des de casa, desenvolupar una certa actitud educativa i noves competències educatives. Volem també que es planifiqui un retorn als centres educatius diferent al que estem acostumats i acostumades. Ha de ser possible que al tornar als centres educatius puguem oferir a totes les persones que s'han vist afectades en algun tipus de pèrdua, ja siga pel seu context socioeconòmic, ja siga per la situació laboral, ja siga per pèrdua de familiars o persones properes, puguen reintegrar-se socialment, puguen restaurar la seva situació. I també volem que la reincorporació educativa no siga recuperant tot el material, tots els continguts que no s'han fet, sinó una nova actitud educativa. Volem també aconseguir un programa destinat a l'atenció educativa en l'estiu, al mes de juliol i, per què no, al mes d'agost, si és possible, amb personal especialitzat en l'oci i el temps lliure, que poguera ajudar-nos en aquesta tasca educativa que va més enllà de si s'ha acabat el curs escolar i que ha de posar l'èmfasi en la socialització que durant aquest mes o 2 mesos pot ser tan complicada per a les persones del món educatiu. Volem també que se compte amb les persones de l'oci del temps lliure, per a que siga possible dissenyar aquestes accions, per a que siga possible que siguin d'abast universal. Tot això, la nostra proposta consisteix en poder-nos reunir, elaborar propostes amb la seva col·laboració i poder-les traslladar a l'administració educativa, a les patronals de l'educació, a les entitats i organitzacions que es dediquen a l'educació i a totes les persones que vulguin col·laborar. Per això, tant aquest apartat com la resta de la web, però a mi tocava parlar d'aquest apartat i us vull explicar, està destinat a que se facin propostes i se valoren les que s'han fet. Hi ha un formulari de fàcil accés en el qual podreu enviar les vostres valoracions. No és una web que s'acaba avui, al revés, és una web que comença avui i conforme anem desenvolupant totes les accions que us hem dit i les que pugueu proposar, aniran posant-se de relleu en el mateix espai web. A veure si continuem entre totes i tots avançant en els valors d'igualtat, inclusió social, solidaritat i treball cooperatiu en l'educació valenciana. Us deixo ara amb Cristina, que us explicarà els altres 2 apartats de la web. Hola, bon dia a tots i a totes. Com han dit els meus companys, estem en una situació molt diferent de la normalitat. L'estat d'alarma ens ha provocat un confinament a les cases i això també ha provocat un canvi en la comunicació, en la capacitat nostra que tenim normal de socialitzar-nos i de comunicar-nos amb la gent. Aleshores, esta situació anòmala que té una importància sanitària per a aconseguir acabar amb la pandèmia, doncs fa que la nostra capacitat de comunicació, la llibertat d'expressió que tenim normalment, passa evidentment pels mitjans de comunicació. Aleshores, actualment estem comunicant-nos a través del telèfon, tenim el tema de la televisió per a rebre la informació i sobretot la red d'internet, però som conscients que no tot el món té un accés a la xarxa d'internet en qualitat o altres persones no tenen els aparells adients per a poder comunicar-se, per a poder fer una tasca educativa de qualitat o no tenen els coneixements adients per a fer-lo o no tenen una disponibilitat o una capacitat per a poder fer, com estem fent ara, per exemple, una roda de premsa a través de les xarxes socials. Això fa que nosaltres, des de la Federació d'Ensenyament de Comissions Obreres, ens plantegem i reflexionem en aquest tema i volem fer una reflexió al voltant de totes aquestes qüestions i, si cal, una reivindicació per a tindre garanties de seguretat, garanties de llibertat d'expressió, garanties per a que els alumnes i les alumnes puguen accedir a l'ensenyament i aprendre en aquesta situació de confinament i per això hem encetat aquest apartat de competències TIC en les quals anirem ficant aquestes idees, aquestes reflexions, aquests apartats que entre tots i totes anirem construint i podrem compartir. També tenim un altre punt en la web que avui presentem, que és la de recursos web, i en esta el que volem és oferir una finestra
amb continguts interessants que puguen ajudar a desenvolupar aquesta competència clau que és la d'aprendre a aprendre. Per aquest temps que estem així, a les nostres cases, puguem desenvolupar i puguem compartir alguns continguts que puguen ser d'interès i que puguen oferir una línia de treball per a mestres, per a pares i per a mares i per al món cultural en general. Aleshores, jo espero que amb els meus companys esperem que us agradi aquesta iniciativa que des de la Federació d'Ensenyament estem proposant avui i també fiquem un formulari per a que la gent pugui col·laborar i que puguem entre tots construir aquesta pàgina web. Vaig a passar la paraula a la meva companya Txelo, que donarà pas a si teniu alguna pregunta o alguna suggerència que fer-nos. Gràcies. Molt bé, doncs de forma més o menys ràpida vos hem presentat quina ha sigut la nostra proposta d'espai web i ara tindreu l'oportunitat, els mitjans de comunicació que heu estat presents en la virtualitat d'esta roda de premsa, de poder-nos fer les preguntes que considereu via les dues propostes que tenim, que crec que ixen per sota del meu cap, bé via WhatsApp o bé via el xat per on s'està retransmetent esta roda de premsa. Així és que és el vostre torn i intentarem resoldre els dubtes que vosaltres ens traslladeu. Endavant. Mentre esperem les preguntes, podíem, si voleu, un poc comentar en Cristina, en Ferran, com ha sigut gestar aquesta proposta des dels plantejaments que al principi comentàvem i els que heu estat vosaltres també comentant respecte de cada apartat, perquè, com a sindicat de classe ens preocupa el professorat que està en primera línia, el personal de suport educatiu que està també atenent l'alumnat amb necessitats educatives especials, però sobretot també no volíem perdre de vista l'alumnat i les famílies que poden ser les patidores de la bretxa digital perquè viuen dins de lo que la bretxa social els marca. Bé, sí, sembla ser que pot haver alguna pregunta. Sí. Sí, començo jo, si voleu. La pregunta aquesta sembla que és Pablo Rovira, que demana si la proposta d'aprofitar l'estiu, que és la que estava en l'apartat d'Aprendre a Aprendre, si era per a profes o per a alumnat. Per a xiquets, diu ell. Bé, estem pensant en alumnat o més aviat en gent que està dintre de la dinàmica educativa. Igual no és alumnat, però sí que estem pensant en acabat el temps curricular, per dir d'una manera clara, no hauria de cessar l'activitat educativa. Aquest estiu caldria un esforç per part de recursos que hauria de posar l'administració pública, però també les empreses i organitzacions cíviques que se dediquen a l'educació per a fer un estiu fortament educatiu i social, en el sentit que cal que aquest temps sempre per a reparar aquelles pèrdues, aquella mancança de socialització que hi ha hagut en aquests mesos i aquesta possible dinàmica d'aprendre a aprendre o de l'accés a noves eines de comunicació que calen per estar actius quan torna a començar el curs. El professorat també ha de ser, beneficiari, per dir d'una manera senzilla, d'aquest estiu. Necessitem l'atenció de persones que ens puguen ensenyar a superar les dificultats que hem tingut per gestionar la feina, per adreçar-nos al nostre alumnat. Aleshores, si parlem del professorat, parlem de xiquets, si parlem de persones en l'acte educatiu, totes hem de tindre un estiu educatiu i socialitzador.
perquè necessitem que això, espero que això siga la intenció de la pregunta i si no, doncs torneu a preguntar i intentarem aclarir-la. No estem plantejant que siga el professorat el que estigui atenent a l'alumnat en l'estiu. Com ha plantejat Ferran, pensem que ahir hi ha uns altres col·lectius de treballadors i treballadores que són els que atenen l'oci educatiu i temps lliure, que també l'educació no formal, que és aquesta educació, no la de l'oci i temps lliure, educa. I en aquest sentit ens referíem. En aquest sentit està fet la proposta. Hi ha una pregunta, Txelo, sobre si se negociarà aquesta setmana les instruccions d'avaluació. La fa Pablo Rovira també. Si teniu l'esborrany o tenim l'esborrany. Bueno, ha vingut sent... Ordinàriament ha vingut sent el dia de la negociació el dijous. En aquest estat de confinament, les dues vegades que ens hem vist han sigut a final de setmana. Aleshores, és dilluns. No sé si ha arribat l'esborrany avui, però és probable que al llarg d'esta setmana ens arribi l'esborrany i puguem, i es convoquen a aquesta mesa de com se traslladen les instruccions donades per el Ministeri així al nostre territori. Igual, mentre estem fent aquesta roda de premsa, ha arribat l'esborrany i jo ho desconec, però és molt probable que en el que va de setmana, i crec que serà més bé a final de setmana quan se pugui produir això. Hi ha una altra pregunta de Pablo que diu, com sindicat docent i de treballadors i treballadors, veieu possible tornar a la normalitat del treball sense tornar a les classes? Començo jo també, si voleu. Normalitat no va ser possible. Ni tan sols, a lo millor, d'aquí a final d'any. Perquè imaginem un règim de socialització i de presència a les classes, igual que hi havia abans de la crisi, així tot, els reptes que haurien d'afrontar són diferents. I, per tant, normalitat, en el sentit en què està plantejada la pregunta, no va ser possible recuperar-la. Una altra cosa és com se plantegem que s'hauria de fer. Pensem que caldrà afrontar-lo en unes altres eines, en un altre enfocament, en una altra visió del que ha de ser l'educació. I hi ha una cosa també, sí, de la pregunta que m'ha cridat l'atenció, que és el tema de la classe treballadora. El sindicat no solament és un sindicat de persones que treballen al sector educatiu, és un sindicat de tots els sectors, perquè som un sindicat de classe, i hi ha un tema que ens preocupa. Fins a quin punt podem, el model productiu valencià, tot el múscul dels agents socials valencians, podem garantir que totes les persones puguen reincorporar-se, si hi ha una desescalada de la incorporació a la feina, continuant amb l'atenció educativa que necessiten els seus fills i filles menors d'edat. Això és una preocupació que és de tota la societat i no ha de ser solament de professorat o de persones que treballen directament en l'educació. Per tant, jo crec que també recull part de la pregunta dient que sí, que des de la Confederació Sindical anem a plantejar-nos de quina manera s'aborda aquest problema i quines propostes podem fer per a facilitar la solució. No sé si voleu comentar més coses, Cristina o Txelo. Sí, bueno, jo podria afegir que des de la Federació d'Ensenyament de Comissions Obreres del País Valencià per això enfoquem el tema del treball amb les noves tecnologies. És un tema molt important perquè ara mateix estem vivint a través de les noves tecnologies i és una mesura que no tot el món pot accedir en qualitat i que la bretxa digital està ahí i que entre tots i totes hem de treballar, els mestres, les famílies, hem de treballar tots per assolir una qualitat d'ensenyament i de comunicació en general. I és una tasca per a tots i que ha vingut per a quedar-se. Ja no tornarem a una normalitat com la teníem abans. Hem d'enfrontar que les noves tecnologies són fonamentals i hem de tindre-les, hem de tindre garanties d'utilització d'aquestes eines. A mi també m'agradaria subratllar una altra de les qüestions que ha estat en la nostra reflexió
I és que en aquest temps d'ús d'aquestes tecnologies hi ha tres eixos que per a nosaltres ho travessen, no? És la seguretat, la llibertat, però per a nosaltres és importantíssima també la igualtat. I per això hem estat pegant voltes a com poder abordar este darrer eix en el que en aquest moment ja en el debat social se parla molt de seguretat, se parla molt de llibertat en tot l'ús de les xarxes, però no s'està fent la incidència que nosaltres creiem que mereix el tercer eix, que és el que assegura la cohesió social, que és la igualtat. Això també ho hem reflectit en les eines i en els calaixets d'eines que proposem i també volia subratllar-ho perquè crec que és important. Hi ha una pregunta, Cristina, que parla de que ja la LOE plantejava la competència digital docent en un marc comú de competència digital docent i si ara el que anem a fer és confiar-nos o pensem que és un tema important. Jo crec que podries contestar tu aquesta pregunta. Evidentment, és un tema molt important. És un tema que per la situació d'emergència, d'alarma que tenim ara mateix, s'ha vist, evidentment, que tots i totes tenim una responsabilitat entorn a l'ús de les xarxes i que dins de la nostra tasca diària, si som mestres, si treballem, hem de tindre habilitats i hem de tindre competències en les ferramentes TIC. A més, hem de reflexionar i reivindicar. Se me sent? Sí, perfectament. I reivindicar que tota la gent, que tot el nostre alumnat i que tota la gent que en general en la societat desenvolupen ferramentes per a poder comunicar-nos en garanties, en llibertat i fer efectius els nostres drets com a ciutadans dins del que és el món digital. Aleshores, confiar-nos, jo no me confiaria. Jo el que penso és que hauríem de prendre nota d'esta situació que estem vivint ara i quan tot passi i puguem reflexionar com hem vivit això, començar a treballar en una línia de treball més intensa al voltant de les TIC. Jo també voldria agafar del que dic Cristina una cosa important, penso jo, també relacionada al nostre web, no? Aquesta adquisició de competència digital docent ha d'anar lligada a una visió diferent de la instrumental solament per a la competència digital. El que ens ha de preocupar com a docents és si el nostre alumnat se relaciona amb les eines digitals de manera que estan aprenent a aprendre, a utilitzar-les de manera creativa, de manera crítica, de manera innovadora i no solament que saben utilitzar. Normalment percebem moltes vegades en molts centres educatius, per inèrcia social, evidentment, i perquè cal més formació i més preparació tècnica i educativa per a totes nosaltres, però que hi ha com una espècie de reticència. El que això ens pot servir és per a saber que hem d'aconseguir alumnat completament competent en utilitzar de manera innovadora i creativa aquestes eines. I una reflexió com a síndica de classe, hem de fer també una valoració del que està passant en aquests moments en què l'única porta a la realitat que tenim i a la socialització són les eines digitals. Totes aquestes eines, la xarxa, els aparells, les aplicacions són d'iniciativa privada. L'Estat, l'administració autonòmica, l'administració educativa poden tindre molts problemes per a garantir l'accés ple de totes les persones a aquestes eines. Haurien de valorar si això també se pot millorar. I hi ha una... No sé si Txelo vol dir alguna cosa més d'aquest apartat. De moment no. Vale. Hi ha alguna altra pregunta? Sí, hi ha una matisació, lo de l'estiu, que pregunta Pablo si també en agost. Sí, haurien de valorar què va passar en aquest agost. Per això hi ha col·laboració en el sector de l'oci i temps lliure. Aquest agost no sabem com estarà el sector turístic, ni de l'oci ni del temps lliure, i per tant si les famílies o les persones majors d'edat van a poder gaudir del descans tal com el gaudien. I cal gestionar
Sí, perquè educatiu no és solament, ja he dit abans, o diguem, tota la federació, el tema dels continguts. És també el tema de la relació social, afectiu, emocional, i hem de considerar l'agost dins d'aquest temps educatiu i social. Jo, en aquest apartat, crec que no hi ha més preguntes, no sé. Molt bé. Bueno, nosaltres també ens havíem proposat com a cita fer esta roda de premsa d'una durada de al voltant de 30-35 minuts. És la nostra, com vos comentava al principi, és la nostra primera experiència al respecte. Esperem que hagi sigut d'utilitat per als mitjans que vos heu connectat amb nosaltres i també esperem que aquesta proposta, aquest espai de reflexió didàctica i de propostes educatives siga una ferramenta útil per al professorat, per al personal de suport educatiu i, en definitiva, per al conjunt de la comunitat educativa del País Valencià. No descartem fer properes iniciatives d'aquest tipus mentre l'estat d'alarma ens confine i ens acomiadem calorosa i afectuosament esperant que totes vosaltres i totes les vostres famílies estiguen en una situació saludable. Fins una altra i podeu consultar i visitar la web totes les vegades que vulgueu i fer-nos les propostes que considereu. Fins una altra. Moltes gràcies. Fins una altra. Fins una altra. Adéu.